Hola, guapos i guapes! Mireu quina puça que tinc més xula! Eh que aquesta setmana estudiem els insectes, que totes les senyoretes us han fet uns poemes o unes cançons? Jo em vaig fer la puça... Ui, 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 que em vol picar! Doncs mireu, per fer els insectes, quan aneu al lavabo i ja s'hagi acabat el paper de vàter, agafeu el tub i el talleu una mica més de la meitat i feu unes tires, d'acord? Compteu que els insectes tenen 6 potes generalment, n'heu de fer 6 talls. I llavors en talleu un sí, un no, un sí, un no. I ja li doneu forma, que seran les potetes, d'acord? Feu les antenes i aquesta puça, com que pica, doncs li he fet aquí un bec. També, qui és un personatge que li agrada molt menjar insectes? La granota. Doncs mireu, també amb un tub de paper de vàter, el grapeu per un costat i enganxeu un fil i amb un tap que el podeu decorar, jo he fet aquí amb uns ulls, doncs jugueu a encistellar, a veure si es menja la granota. Ui, ja se l'ha menjat. D'acord? Doncs vinga, a jugar una estona. Una altra proposta és amb un quadrat, dibuixeu aquestes línies que les podeu pintar cada una d'un color, o si no, amb un full de color. Mireu, tens unes peces, jo he fet aquí una papallona, es poden fer diferents coses. I per últim, si vols tenir un record dels insectes, li demanes al papa o a la mama una bossa de plàstic, retalles una caixa buida i només cal posar-hi una mica de cola, apretes i et queda un marc ben bonic. I igual com aquest, aquest està fet amb iron fix per això, però també queda transparent i bé, eh? El que passa que enganxa més. Vinga, doncs, a disfrutar i a treballar. Adéu, guapos!